benvolguts amics i amigues de les arts. Des de casa, des de la cambra pròpia, des de l'estudi, que també és casa, confinada, com tots nosaltres, intentaré explicar-vos aquesta obra, que és un retrat de la Dora Maar, fet per Picasso, en una època que ell ja havia desenvolupat el cubisme. Aquesta no és una obra cubista, va molt més enllà del cubisme. És un retrat d'aquesta fotògrafa i amant seva, que es brindava a deixar-se fer aquests retrats. Si ens hi fixem bé, és un retrat que està en frontal i està en perfil. De fet, tota l'obra que havia fet Cézanne també la veig aquí dintre. Aquesta obra que havia fet pintant les muntanyes de la muntanya Saint-Victoire i de la qual Picasso n'estava tan enamorat i que deia que tot el que hi havia allà dintre era un ensenyament brutal. És veritat que Picasso se'n va emmirallar amb aquesta obra de Cézanne. També hi és aquí, també hi ha geometria, la geometria de la qual ens parla tan clarament Cézanne i que deia que algú la continuaria. I Picasso va ser un d'ells. També hi veig aquí una altra muntanya, que seria Horta de Sant Joan, que és la muntanya que ell havia vist de jovenet. I ho deia, tot el que seu he après a la terra d'en Pallarès, quan hi va anar a l'època de joventut. De fet, si ens hi fixem i us acosteu, miraré d'explicar-vos molt breument aquesta sensació que Picasso ens vol donar de fer en dues dimensions el que ell veu i que existeix de les tres dimensions. Un frontal, el perfil dret, el perfil esquerre, el dorsal i fins i tot, si cal, la vista zenital. Ell aquí ens comença fent, molt ràpidament, ho faré improvisadament, simplement perquè es pugui entendre, faria un treball del rostre, un treball del coll, un treball de la mà, i a partir d'aquí, amb aquestes taques, s'atreveix brutalment a posar un blau al mig mateix del rostre, que seria aquest, per exemple. Com hauria fet com a bon fauvista, que també va treballar el temperament fauvista. Després, a més, agafaria i ens prepararia unes pinzellades que podria ser una cabellera, que la podríem veure d'una manera frontal, i aquesta vist d'una manera de perfil. I fins i tot, com que era molt murri, també sabia fer-nos entendre que aquí ens faria un serrallet frontal. Més endavant ens baixava un perfil que inicialment ens podria semblar que és el perfil de la cara, però no, és el perfil d'un nas en el qual ens farà els orificis nasals vistes de sota i vistes laterals. Després, a més, agafaria i treballaria un perfil que podrien ser els llavis. Aquests són uns llavis més meus que de Picasso, però vaja, és per explicar-vos-ho. I després ens trobaríem la manera de treballar un ull completament frontal i un ull que seria pràcticament de perfil. Veieu que les ninetes estan una mica separades, perquè aquest mira de perfil i aquest ens mirarà de cara. Aquí faria les celles, naturalment, una orella que estaria fora de lloc, estaria més avançada del que correspondria per les formes grecorromanes antigues, i després aquí aniríem a buscar aquesta forma de bust, i aquí d'una manera molt graciosa ell és capaç de buscar-nos un canell, un dit petit torçat, uns ditets i el dit polze. Jo us hi posaré unes ungles vermelles, perquè el puguem veure bé. També us pintaré una mica els llavis vermells. I després repassarem les parpelles, les pestanyes. Ara us ho faig en vermell per cridar més l'atenció, però ell podia fer-ho amb el color que li convingués. Té diverses versions de tot això. I hem de pensar que quan ell va pintar aquesta obra, ja feia molts anys que havia pintat el retrat de la Gertrude Stein, quan encara no sabia ni que faria cubisme ell mateix, i buscava aquests plans i replans. Quan la Gertrude Stein va veure el retrat, va dir: senyor Picasso, no m'hi assemblo gens, perquè és veritat que la va fer amb un ull més amunt que l'altre, anava camí d'això, amb una mena de màscara,
influenciat per les exposicions d'art africà que havia arribat a París, i quan la Gertrude Stein va veure el retrat i va dir no m'hi assemblo, va dir em portis el retrat, ja s'hi assemblarà algun dia. Perquè Picasso el que volia és arribar aquí. Val a dir que la Gertrude Stein es va quedar per tota la seva vida, fins a la mort, en el seu despatx, aquell retrat que seria el retrat abans i després d'aquell retrat Picasso havia canviat i transformat l'art modern. I vet aquí una mica el que Picasso ens proposa. Un frontal que el podríem interpretar en aquí, i ara podríem veure en aquí un perfil. Vet aquí, salut i fins la propera vegada. Gràcies.